Salut, aranyes! En el tutorial d'avui explicaré com hem de fer una bossa birri. Bé, doncs anem a començar. El material que necessitem per fer la bossa birri potser és el més important, perquè tècnicament és molt senzilla i es fa una tècnica que ja coneixeu, que són els quadradets grani. Jo he triat aquestes llanes perquè, com que la bossa tècnicament és molt senzilla, perquè tingui la seva gràcia, doncs he buscat llanes de colors molt cridaners i que a més siguin llanes fantasia. Aquesta té una mica de daurats i quasi totes són peludes. Aquesta fa com uns grumolls. Aquesta té boletes, d'acord? Les tenim amb molts colors, cada una d'elles. Aquesta combina les dues coses, les boletes amb els serrells. Aquestes no tenen tant de serrell, però tenen una mica de brillantor, no sé si es nota aquí al vídeo. Bé, i després tinc aquestes que van alternant trossos com això que en diuen núvol, d'acord? Amb trossos d'un serrell així com arrissat. Bé, aquestes són les que tinc jo. Vosaltres podeu utilitzar les llanes fantasia que tingueu per casa. I també es pot fer amb colors més discrets i amb llanes més discretes. Però, esclar, jo us explico com he fet jo la meva. D'acord, un cop triada la llana, si ho volem fer amb llanes més discretes, fer els quadradets granis serà més fàcil. De fet, aquestes llanes costen de teixir, no, però és més complicat, diguem. S'ha d'estar més al tanto d'on està el forat, de que no se m'escapi una llaneta, d'acord? Llavors, la tècnica dels granis. Els granis, per aquella que arribi en aquest canal i encara no estigui posada en els termes, doncs els quadradets granis són aquests. És una tècnica que es fan 3 punts alts i es salta al següent espai. D'acord? Com fer els quadradets granis està explicat en el meu vídeo d'aquest canal de YouTube, en el meu vídeo número 2. D'acord? I com unir els quadradets granis està explicat en el vídeo número 3. Per tant, ja no tornarem a explicar com es fan. Explicarem una mica com el muntatge i com anem avançant amb aquests quadrats. D'acord, necessitaré 4 quadrats. La bossa que us he ensenyat era molt gran, d'acord? Ara us explico la tècnica amb una bossa bastant més petita. Aquella que us he ensenyat, que me la vaig fer per mi, la volia ben grossa perquè cridés molt l'atenció, doncs té com 50 centímetres de banda cada quadradet. Aquesta que us ensenyo ara té, mireu, aquesta té uns 25, d'acord? És la meitat que aquella. Però ara el que vull fer és una bossa més petita. A veure, doncs la composició o l'estructura de la bossa, a veure que pujo una mica el vídeo i així us ho podré ensenyar bé. D'acord, posarem un quadrat grani acabat, ara he de rematar llanetes, però un quadrat grani que serà la part del darrere de la bossa. Un altre quadrat grani que serà la part del davant de la bossa. D'acord?
un altre quadrat grani que el plegaré en diagonal i serà el lateral, un dels laterals, i anirà col·locat així, d'acord? Un dels cantons, un dels laterals d'aquest quadrat s'anirà unint al que teníem. Per tant, un lateral unirem a la part del davant de la bossa i l'altre lateral l'unirem a la part del darrere de la bossa. Crec que s'entén bastant bé aquesta explicació, no? Si no, ja sabeu, a comentaris em feu preguntes i jo us els respondré. I l'últim quadrat, que també el plegaré per la diagonal i el cosiré de la mateixa manera a l'altra banda. D'acord? I em quedarà aquesta estructura així. Molt bé, doncs una vegada unit això, ara ho anirem a unir i potser ens trobem un altre cop quan ho tinguem cosit. Fins ara. Molt bé, doncs ja tenim els 4 quadrats grani cosits. Alguns acabats o alguns començaments els he rematat perquè sortien més per la part de dalt, però els altres, els que queden a dins, com que ara hem de posar el forro, doncs no els he rematat, no cal. Els he deixat així. Bé, llavors, si utilitzeu aquesta llana com la que he utilitzat jo, aquesta llana és molt, molt tova i es dona molt. Llavors això és indiscutible que necessita un folre, d'acord? Llavors, el que he fet és, amb una friselina negra, primeta, és pràcticament com un paper, no sé si ho coneixeu, és quasi com un paper, que es pot retallar, no cal fer vores, no cal res, però li dona una mica de cos a la bossa, perquè si ho féssim amb un folre normal quedaria excessivament tova. Llavors, agafem l'amplada del quadrat grani, una miqueta menys, perquè clar, l'hem de posar dins, i fem una bossa, o sigui, el cosim perquè tingui aquest aspecte de bossa, aquesta funcionalitat, i jo li he posat aquests gafets que són imantats. Però s'hi pot posar una cremallera o el que us sembli. Llavors, abans de col·locar aquest folre dins la bossa, com que només el cosirem a la part de dalt de la bossa. Llavors, per poder fer això, haurem de fer una passadeta amb una llana una mica més consistent. D'acord? Tot el que és la part de dalt del quadrat davanter i del quadrat del darrere haurà de portar aquesta passadeta, que jo la faré, doncs, potser la faré en punt mig, al mig. Llavors, començo aquí a la punta, veieu que aquí és la punta del quadrat grani, espero que es vegi bé en el tutorial, i començo aquí i faig 2 cadenetes de pujada i a partir d'aquí faig punt mig alt, que és agafo llana, punxo, agafo llana, surto i les passo les 3. Agafo llana, punxo, agafo llana, surto i les passo les 3. I el que he de fer és acabar tenint com una vora, un acabat, tota la part de dalt de la bossa per poder-hi cosir amb una mica de consistència el folre. Per tant, jo em quedo aquí fent aquesta passada i us torno a veure d'aquí un momentet.
Bé, ja tenim feta la boca de la bossa, veieu que li he fet aquesta passada amb llana negra. Ara el que faré serà posar el folre dins, ben col·locadet, fins a la punta. D'acord? I ara amb un fil, jo utilitzaré un fil que és com de nylon, que és molt resistent, i amb aquest fil el que faré serà cosir el folre aquí a la passada negra, amb fil negre, d'acord? Fent tota la volta aquesta, de tal manera que el folre li donarà cos, quedarà ben subjecte a la bossa, d'acord? Serà una bossa petitona. Tampoc no volem que sigui una bossa molt, molt gran, perquè, clar, de fet, aquestes bosses es donen molt, perquè aquesta llana és molt flonja. Llavors, com que les nanses seran aquests quadrats laterals més una mica que afegirem, doncs si posem molt, molt de pes en 4 dies, estarà molt, molt esgangalada. Llavors, per això hi posem aquest folre tan resistent i mirem de limitar, encara que la bossa aparenti que és gran, limitem una mica l'espai interior. D'acord, doncs, amb aquest fil que us he dit que havia agafat, doncs faré una costureta . Val. Veieu? Bueno, jo ho coso a mà, ho podeu cosir a màquina. Aniré resseguint, de fet, a veure, la part de dalt no sé si es veu bé, la part de dalt del folre l'aniré resseguint, cosint amb la part de dalt de la bossa, sí? Amb qualsevol tipus de punt. Jo faig punt enrere, és el que acostumo a utilitzar, però si en sabeu un altre, doncs... Molt bé, i així aniré cosint fins que doni tota la volta a la bossa. Molt bé, ja hem acabat de cosir, veieu? Ja tenim aquí la bossa, té bastant de cos, i ara el que ens queda per fer és posar-hi la nansa de la llargada que vulguem. Llavors, si jo ara la lligués així, de fet, la bossa birri inicial, aquesta que és tan gran, jo la vaig lligar així, perquè com que és més gran i pot ser que li posi una mica més de pes, doncs ja compto amb que s'estirarà una mica i la vaig lligar sense afegir-hi gens de tira, diguem. Però aquesta, al ser petita portarà molt menys pes. També això, al ser més petit, dona menys possibilitat a donar-se tant. Per tant, sí que li faré així com un pam, més o menys, un pam o potser una mica més, de tira, la tira per penjar-la. Llavors el que faré serà, amb el ganxet, aquí tinc el forat de la punta i aquí tinc els laterals. Doncs agafant aquests, així com 3 forats d'aquí, faré una tira ampla, començant per aquí, i posaré una llana. Quina llana li posaré?
vermella. No, el vermell està aquí molt a prop. Carbassa o aquesta? Aquesta. Que està aquí, però... D'acord. Doncs començaré aquí i per rematar, com que de fet al ser peluda podem posar de més i de menys, doncs com per rematar aquest inici el teixeixo amb les dues puntes alhora. I faig cadenetes, en aquest cas meu, no sé, he decidit fer com una mica més d'un pam. Tampoc no sé exactament. A veure, la llargada encara li falta una mica. Ui, perdó. Faig primer una passada de cadenetes i després el que faré serà o punt mig, sí, o podria fer o punt mig o punt alt, però miraré de fer, no de fer grups de 3 amb un forat, amb una cadeneta de separació, sinó que miraré de fer un punt a cada espai, perquè així queda una mica més reforçat. D'acord, jo crec que amb aquesta llargada, veieu? Aquesta llargada que li he posat, penso que serà suficient. Llavors, busquem aquí el forat corresponent, aquest és el centre, sí, per aquí. D'acord. Anem a fer la segona passada. I com que he dit que faria punt mig, doncs 2 cadenetes d'alçada, perquè el punt mig correspon a 2 cadenetes, i ara a cada cadeneta li faig un punt mig. Doncs amb aquestes llanes és una mica complicat teixir així atapeït perquè s'emboliquen tots els pèls. Si ho estigués fent amb un ganxet molt més gruixut seria més fàcil perquè els forats que queden són més grans i llavors els pèls no s'enreden tant. Però com que no vull que aquesta tira s'esgangali en excés, doncs ho faig així una mica més apretadet, amb un ganxet petit. D'acord, ara us ensenyo com està quedant i us explico com heu de continuar. A més costa de punxar el forat perquè es posen els pèls pel mig, rellisca el ganxet, però al final val la pena, jo crec que val la pena perquè la bossa birri és fantàstica. D'acord, ja he fet uns quants punts. Mireu bé com va quedant. Després, quan l'anem utilitzant, els pèls aniran sortint. Però va quedant així. Llavors ara té una mica menys d'1 centímetre d'amplada i jo la vull fer d'uns 3 o 4 centímetres, per tant hauré de fer anar i tornar diverses passades. Si us sembla que és massa tros amb el mateix color, doncs també podeu canviar, en algun moment podeu canviar de color. Jo de moment deixaré aquesta perquè veieu que comença de color rosa
i es va convertint en color carbassa. Per tant, de moment, seguiré teixint amb aquesta. Doncs ens veiem d'aquí una estona quan tingui una mica més avançat. Molt bé, ja hem acabat de fer la tira, veieu que és així una mica ampleta, d'acord? I quan estigui la bossa plena, doncs quedarà així, més o menys. O sigui que és suficient, la tira és suficientment llarga com per posar-se a la creuada. Clar, la gràcia és posar-se a la creuada i que la bossa en si, el que és el quadrat principal, quedi com a la panxa. I així és quan es llueix l'estructura de la bossa. Doncs bé, espero que us hagi agradat molt aquest tutorial. La veritat és que jo estic enamorada d'aquesta bossa Birri i ens tornem a trobar d'aquí una setmana amb un tutorial nou. Adeu, treballeu molt!